El 7 de desembre comença a Copenhaguen la Conferència Mundial sobre el Canvi Climàtic sota el paraigua de les Nacions Unides. Una cimera que hauria de suposar el relleu del protocol de Kyoto, però que no ho serà. Va ser precisament aquí, a la Fira de Barcelona, on es va decidir que l'acord al qual s'arribi a Dinamarca no serà vinculant. Reduir les emissions de gasos contaminants, aconseguir el finançament per fer-ho i, sobretot, decidir qui gestiona aquests diners seran els temes principals. Molts països demanaran suport econòmic, però s'hauran de comprometre molt més a lluitar contra el canvi climàtic. Els dos països amb més deures per fer són els Estats Units i la Xina. Els països més contaminants del món són alhora els més reticents a introduir canvis en la seva manera d'actuar. Entre ells emeten més de 12.000 milions de tones anuals de diòxid de carboni, pràcticament la meitat del CO2 que es genera al cap de l'any. Els Estats Units, per exemple, han reconegut que l'escalfament global és perjudicial pel planeta aquest mateix 2009 i el president Obama proposa una reducció de les emissions molt per sota dels objectius europeus. Copenhaguen servirà per veure la predisposició dels països a funcionar de manera més ecològica. Polítiques que, tal com comenta el Premi Nobel de la Pau, Rajendra Kumar Pachauri, han de ser globals. Si vols estabilitzar el clima, necessites una acció global, perquè els gasos que s'emeten a un lloc es barregen amb els de la resta del món. L'atmosfera és propietat comuna. L'escalfament global té moltes conseqüències. N'hi ha una però d'especialment important, la sequera. L'aigua és un bé escàs i, com acostuma a passar, els que més la necessiten són els que més dificultats tenen per accedir-hi. A Catalunya, la primera meitat del 2008 va ser especialment seca, tot i que no tots els sectors es van veure afectats de la mateixa manera. Pachauri adverteix que períodes com aquests seran cada cop més habituals. La regió mediterrània patirà particularment aquesta escassetat d'aigua. I això creixerà, segons diuen les ciències del mar. Hi haurà més sequera, menys aigua, i sobretot afectarà seriosament aquesta regió europea. Mala qualitat de l'aire, sequera, temperatures cada cop més altes, tot plegat símptomes d'una mateixa malaltia. Però no en seran les úniques i, sobretot, afectaran els més pobres. Tothom patirà les conseqüències. La tragèdia és que les societats que més patiran seran les més pobres del món. Creixeran les migracions, proliferarà el terrorisme, veurem més tràfic de drogues i d'armes. El 7 de desembre comença, doncs, una conferència dedicada a debatre com evitar que succeeixi tot això, la lluita contra el canvi climàtic o el que molts experts anomenen el repte d'aquesta generació.